Llavors, Atenea és un dispositiu que pot ser un telèfon, una tablet, un rellotge, un dispositiu que no precisa botons, que no precisa wifi, que no és tàctil, o sigui que només funciona a través de la veu, és biometria per veu i és un dispositiu personalitzat. Personalitzat fins al punt que la persona usuària pugui romandre a casa seva amb un millor benestar i pugui gestionar situacions quotidianes, com demano visita al seu metge, metgessa, infermer, infermera del seu CAP a través de la meva salut, com puc contactar amb el fill, filla, amic, amiga, podòleg, etc. a través d'Atenea, com puc trucar al meu cuidador, cuidadora, integrador social, com puc, si em fa mal la panxa, un tema que ens roben a casa amb un socorro a l'Atenea, el que treu és que truca a emergències. O sigui que ja tenim uns casos d'usos que l'estem aplicant ja és per 500 persones participants a diferents territoris de Catalunya. Fem de l'àmbit rural i àmbit urbà, en diferents segments d'edat, que és important, i de moment ja estem a 200 domicilis.